Benvinguts a Xfluencers, el podcast. Vaig estar mitja vida intentant ser la persona que tothom esperava de mi, no? Aquell home, aquella persona, i ho vaig fer prou bé, però el preu era altíssim. Avui, 31 de març, se celebra el Dia Internacional per a la Visibilitat Transgènere, un dia per commemorar que tothom té dret a viure amb el gènere amb el qual se sent identificat. Soc l'Anna Marín i avui parlarem d'identitats de gènere, de sentir-se un mateix, de la necessitat d'un entorn que no en jutgi i, en definitiva, de poder ser qui som. A l'ICS som pioners en l'atenció des de tots els vessants a les persones trans. Us ho expliquem en un minut. Laia Pedrós. L'ICS té en el seu nucli corporatiu incorporada la perspectiva de gènere. Per això, ha impulsat la creació de 6 unitats de trànsit en els ACIRS, per donar cobertura a tot el territori. Durant el darrer any, aquests serveis han atès prop de 900 persones noves. La unitat de trànsit del Cap Bages Solsonès va néixer el juny del 2021 i fins al mes de desembre ja havien atès més de 60 peticions per fer el trànsit. El reportatge. Saps que alguna cosa no va bé i que no encaixes de la manera que has d'encaixar, que no et sents com la resta, doncs això ho porto d'estar molt, molt petita. Durant 41 anys, la Lina Molero es deia Fabián. Malgrat que va néixer amb òrgans sexuals masculins, mai es va sentir com un home. Recordo que amb 6, 7, 8 anys jo em sentia, socialitzava amb les nenes, em sentia còmoda amb aquests grups i de socialització, però a mesura que vas creixent, la mateixa societat te'n va portant per altres camins, no? I d'alguna manera a mi se'm va obligar a socialitzar amb els nois i jugar amb ells i vaig tenir episodis de sofriment, no? de patiment i una mica de bullying i tal i violències tot això em va portar a aprendre, diguéssim, de les masculinitats per poder sobreviure i no patir. Vaig intentar ser aquella persona que la resta volia de mi i ho vaig fer prou bé perquè vaig convertir en una persona exitosa, diguéssim, complir amb els meus rols, amb les meves responsabilitats de feina, de família, però el preu era altíssim, era molt, molt, molt alt, perquè per dintre m'estava fent pols. Va arribar un dia que jo simplement vaig perdre les ganes de viure. I sí que va arribar aquest punt en el que dius, he de fer alguna cosa, perquè és que això acabarà molt malament. I com dic jo, vaig llançar la bomba de fum aquesta. I va tremolar tot el meu entorn, va tremolar tot, i a partir d'aquell moment vam començar jo i tots els meus, no, el meu entorn, a fer aquest trànsit de primer de construir-nos com a persones, de construir tot allò après per poder tornar a encaixar les peces, no? No ho sabia ningú, no ho sabia ningú perquè primer de tot m'ho negava a mi mateix. O sigui, no era una qüestió de que, mira, jo sóc així, em passa em passa això i t'ho vull compartir. No, jo estava contínuament negant-me aquella feminitat, aquella manera de sentir, de ser, de pensar. I la nostra parella va patir una separació, però sempre diem que va ser una separació medicinal, una separació per poder allunyar-nos una mica i intentar deconstruir tota aquella persona que teníem apresa una de l'altra. I ens separaven, però ens separaven perquè el mandat social
ho demanava, principalment, no? Durant aquests temps van, bueno, despullar-nos senceres de tot, absolutament de tot, i van començar a conèixer-nos de veritat. I bueno, vam començar a parlar, vam començar a conèixer-nos i a poc va tornar a sorgir el que ens havia apropat la primera vegada, no? Perquè l'amor sempre va existir. I el meu trànsit i la meva decisió de fer aquest trànsit també li va donar la possibilitat a la meva parella de fer el seu, un altre trànsit secundari de revisar-se, no? Tota l'educació heteropatriarcal que havia rebut fins a aquell moment, de revisar-se la seva sexualitat, de revisar-se el seu desig. Al principi del meu trànsit jo vaig començar autohormonant-me, vaig començar a fer autotractament, fins que vaig conèixer per xarxes a la Rosa Almiral i la tasca que estava desenvolupant des d'aquest servei, que llavors era un servei alegal, un servei que es donava des de l'esperit d'una persona que volia fer bé les coses i que volia acompanyar persones trans en el seu recorregut. I bueno, vaig apropar-me a parlar amb la Rosa i aquell dia vaig veure la llum, sí. El que més valoro és que m'hagin escoltat sense jutjar-me, que no se m'hagi preguntat cap pregunta incòmoda ni s'hagi qüestionat la meva sexualitat o la meva manera d'estimar en relació a la meva identitat de gènere. Una de les coses per la qual jo m'empenyava, no, en ser la persona que tothom esperava de mi és perquè no coneixia referència. El que es coneixia de tot aquest món era molt dolent, no? Jo solament coneixia a persones trans femenines, bueno, les de millor sort havien pogut fer camí al cine, dos, tres. La resta, malauradament, fent treballs sexual o fent treball d'espectacle nocturn, molt crucificades, persones, bueno, sobretot molt crucificades i persones que no se'ls valora per com són, sinó pels seus cossos. I si hi havia una cosa que jo tenia clara és que aquell camí, no, jo no el volia per mi. Estem millor, indudablement, perquè ara sí comencen a haver molts referents, ara sí comencen a haver serveis que no jutgen ni qüestionen, com el de trànsit, comencen a haver professionals de la salut cada cop més formats, comencen a haver administracions que es preocupen pel tema, que intenten fer lleis, que intenten, bueno, aquests drets que són, en definitiva, són drets humans, intentant consolidar-los, no? Però encara falta molt perquè les persones trans encara estem patologitzades, encara la mirada biomèdica sobre les nostres identitats, aquesta mirada des del punt psicològic, psiquiàtric, de la patologització, encara existeix, malgrat que aquí a Catalunya tenim trànsit, no és la realitat de la resta de comunitats, ni molt menys de la resta de països del món. I tenim encara molt camí per fer per davant, no? Yolanda Lejardi, directora gerenta de l'ICS. El fet que hi hagi persones que no s'identifiquin amb el sexe amb el que han nascut és una realitat. Des de la nostra institució, una institució de salut, sempre hem procurat actuar tenint en compte la perspectiva de gènere. I això inclou donar resposta també a tot aquest col·lectiu. Per això, a banda de sensibilitzar a totes i tots els nostres professionals, des dels serveis dels ASIRS s'han impulsat les anomenades unitats de trànsit.
Són unitats, són iniciatives pioneres a l'Estat espanyol en l'abordatge d'aquestes persones des d'una visió integral de la seva salut. A més, el segon Pla d'Igualtat de l'ICS, aprovat recentment, mostra una especial atenció al col·lectiu LGTBI per conscienciar de la necessitat d'identificar les conductes LGTBI fòbiques i establir procediments que siguin coneguts, que siguin publicitats i que siguin compartits amb l'objectiu d'erradicar-les. Aquesta setmana, el dia 31 de març, és el Dia Internacional de la Visibilitat Transgènere, un moment per reafirmar el nostre compromís i recordar-nos una vegada més que cal continuar treballant per impulsar iniciatives que integrin totes les identitats i tots els perfils i els gèneres. La tertúlia. En l'últim any han passat per les unitats de trànsit de l'ICS més de 800 persones. Totes elles persones trans o gent del seu entorn que buscaven suport, assessorament, informació i acompanyament. Una xifra que demostra com n'és de necessari aquest servei per visibilitzar i normalitzar la realitat del col·lectiu trans. Avui en parlarem amb la Rosa Almirall, impulsora de la unitat de trànsit de l'ICS i responsable del Servei de Trànsit de Barcelona, la Lívia Jarque, psicòloga del Servei de Trànsit de Girona i la Rocío Hernández, llevadora del Servei de Trànsit de la CIR Bages-Solsonès. Bon dia, com esteu? Posem-nos una miqueta en context. Què és o què entenem per una persona trans? Bé, doncs una persona trans és aquella persona, diguem, que no s'identifica amb el sexe que va néixer ni amb el gènere en el que se l'ha socialitzada. Llavors es pot situar en qualsevol lloc que no és aquest. Allà se sent incòmode, no? Llavors, bueno, això és en una societat on els rols, no?, i el sexe ve tan marcat i és tan binari, solament hi ha dos posicions possibles, pues fa que, bueno, que tinguin un llarg camí cap a identificar qui són i què necessiten. I quines són les primeres problemàtiques amb què es troben aquestes persones? Bueno, seguint la línia, no?, que diu la Rosa, és evident que quan el model binari existent no és el teu, la primera problemàtica és i jo on quedo, no? Per tant, tota una crisi identitària. Llavors jo penso que aquest és el primer problema i que com que moltes vegades ni tan sols s'ofereix l'oportunitat d'entendre que hi ha una altra possibilitat, el problema és alguna cosa em passa. No? Perquè si tothom és d'una manera i jo em sento diferent, doncs alguna cosa em passa. No? Aquest és el primer problema, posar-t'ho en tu. Jo crec que aquest és el primer problema i el que hem de tenir més clar. No? Perquè, evidentment, el problema no està en tu, el problema està en aquest model binarista. No? Però si no tens referents, si ningú te'n parla, no? Per això tan important pues actes com aquest, no? O aquesta conversa que estem tenint. I com els afecta psicològicament i socialment aquest sentiment que tenen, no?, de no acabar d'encaixar en un sistema binari com el que tenim creat? Pues mira, com us deia, no?, una mica jo crec que el que us deia com aquesta cosa de posar-t'ho en tu és el que coneixem com la transfòbia interioritzada, no?, que tant ha sentit com que això no està bé, que no pot ser, no?, aquests conceptes de patologia, no?, de malaltia, normalitat, perversió, és que són, no?, etiquetes com molt, molt punyents realment. I això acaba que tu consideris que realment, no?, tens un problema i que això ho has d'amagar. Per tant, l'impacte us podeu imaginar. A partir d'aquí, si tu et construeixes amb aquest sentiment propi teu, imagineu-vos, no?, les conseqüències, seqüeles, doncs, no?, estrès de minories, tota l'ansietat que això comporta, tota la tristor, l'aïllament, no?, el no poder compartir. Vas com construint. Jo crec que és molt important entendre que moltes vegades la gent associa com no, però és que la gent trans té un munt de patologia. No, no, perdona. Saps? El problema és que no acceptem a les persones trans perquè nosaltres volem que encaixin sí o sí en el nostre model i això genera molta patologia, no?, el fet de ser trans, no? No sé si esteu d'acord o... Sí, a veure, jo aquí, Lívia, voldria també, no sé, posar un punt de positivisme i d'esperança, no? Perquè, clar, jo que porto 10 anys acompanyant a persones trans he vist una evolució increïble, no?, aquí i ara, en el nostre entorn, no? I sí que és veritat que encara hi... Bueno, que ens venen persones molt danyades, molt, molt danyades per aquest esforç que fan d'encaixar en un lloc
en el que no estan, en el que no es troben, en el que no senten, ni que no ningú els reconeix, no? Qui són, ni ells mateixos ni elles mateixes a vegades reconeixen qui són o què necessiten i tal, però cada vegada ens ve menys persones danyades, o sigui, cada vegada, o sigui, a mesura, o sigui, per reforçar el que deia Lívia, a mesura que la societat té lleis que garantitzen uns drets, que les persones que formen part d'aquesta minoria es visibilitzen, no? Des de qualsevol posició social i amb una visió positiva de futur, doncs cada vegada hi ha més possibilitats de que es pugui estar en aquest món, no? Tinguent una identitat trans, siguent, estant molt acompanyada per l'entorn, no? I que sí que fan els seus processos, però cada vegada ens venen persones menys danyades. Potser més... Rosa també perquè venen abans, venen molt més joves i per tant potser no porten, com en el cas de la Lina, no? Que ens deia, portava 40 anys negant-me que era una dona i visquent i fent el que la societat em demanava que fes com a home, no? Potser el fet de que hi hagi aquests referents i faci que, doncs, que nens, que nois i noies joves vulguin iniciar aquest procés abans, potser no és aquests 40 anys de patiment de negar-se a una identitat, no? Pues sí, clarament quan més petits o petites, primera, s'ha fet un treball ja molt bo, jo crec, des del feminisme, de trencar els estereotips de gèneres, les joguines que marquen un gènere. Vull dir que és que portem molts anys treballant per estar on estem, no? I llavors tot això suma i fa que ja hi ha moltes famílies que eduquen els seus fills, filles, en principi, dintre del model binari, però molt allunyat dels estereotips de gènere, i per tant, doncs, els nens es poden maquillar, els nens poden anar vestits de Frozen, les nenes poden ser pirates, etc. No? Tot aquest caliu que hi ha hagut fa que hi hagin entorns ja des de molt petitons, no tots són així, però n'hi ha cada vegada més entorns molt lliures en aquest aspecte. I això fa que el petitó petitó es pugui anar expressant. Vale? I el fet d'anar-se expressant fa que, com que els adults del seu entorn ja tenen també més informació per aquesta visibilització de persones adultes, fa que es comencin a fer preguntes als pares a partir d'un cert moment, que evidentment no és en el moment en què no vol una nina o vol una nina. Vull dir que passen moltíssimes coses en el llarg d'aquesta petita història d'aquesta criatura que fa que els pares en un moment donat diguin, i quasi sempre és algo molt relacionat amb el seu cos, no? De dir, mami, quan se't va caure el penis a tu? O, mami, vull entrar a la teva panxa i quan surti no t'equivoquis. Cosetes així, molt relacionades amb això, que fa que els pares diguin, uau, aquí hi ha algo més que simplement una expressió de gènere no normativa o que no s'adequa als estàndards, no? I tot això facilita molt que, bueno, que l'obri mirada i que, tot i així, les famílies han de fer el seu propi procés d'acceptació, d'inclús celebració, abans no donen possibilitats a aquesta persona de ser, i que, en el fons, ojalà ningú es tingués que ficar etiquetes i pogués, almenys durant la infància, explorar on se sent bé, què li agrada, sense que fiquéssim, categoritzéssim res ni de femení ni de masculí. Aquest seria el món ideal en què les persones amb identitats no normatives i fins i tot les persones amb identitats normatives viuríem molt més lliures, seríem més qui hem de ser. En l'ajuda per aconseguir això hi ha els serveis de trànsit que ha creat l'ICS i que són pioners a l'estat espanyol, en els quals treballeu vosaltres. Rocío, explica'm una mica què és el que busquen les persones trans que s'acosten a un servei com el vostre. Doncs cadascú, segons la seva necessitat, busca una cosa o una altra, no? A vegades venen bé per informació, per situar-se una mica en el punt en què estan, i la majoria, molta gent, vol saber sobre tractaments hormonals. No, moltes vegades no iniciar, sinó saber quines conseqüències té, saber ben bé, perquè saben, han sentit coses dels tractaments i no saben ben bé el punt en què estan, quins efectes tenen, quins no. I a partir d'aquí, doncs, els oferim el que ells necessiten en el seu moment. Alguns volen saber els efectes, altres volen saber sobre tractaments quirúrgics, llistes d'espera, coses... Els oferim un acompanyament
pues, general amb totes les necessitats que puguin tenir. I un acompanyament que no és des del punt de vista estrictament mèdic, per dir-ho així, no és només el tractament, sí, les hormones, unes possibles operacions quirúrgiques, sinó que l'abordatge és una mica més complet, no?, en aquest sentit. De fet, exacte, és sobretot acompanyar amb les necessitats que ells tenen i no fer un tractament mèdic, no és vengo a curar-me, és vinc a que m'acompanyeu amb el que jo necessiti, amb el meu ritme i fins on jo cregui. I no els experts són ells, no nosaltres. El que ens poden dir que en quin punt estan, què volen i què necessiten, són ells, no nosaltres. Perdoneu, jo volia afegir, Rocío, en aquesta línia, no? I seguint el que deia la Rosa, que estic absolutament d'acord, que aquesta visió positiva l'hem de posar perquè realment està canviant, no? Afortunadament, perquè estem canviant nosaltres. Vull dir que una mica el que jo sento també que busquen un lloc segur on fer aquesta exploració que dèiem, no? És, potser no hi ha hagut tants marges on poder dir, doncs mira, no cal ser així, no? Em puc sortir una mica del guió, de l'expressió que fins ara m'havien dit, i saben que aquest servei de trànsit és un lloc segur on fer aquesta exploració, no? Llavors, per això és tan variat, tan individual, tan personal, perquè realment és que només tu tens la resposta, no? Llavors aquí pots anar com explorant-te, sabent que ningú et jutjarà o que llavors no, perquè a vegades passa això, si verbalitzo però si després em qüestiono i torno enrere, això és una por que moltes vegades, no?, sorgeix. Doncs és que jo moltes vegades he explorat coses i he fet això, no? Pues m'he tirat de cap i després he dit, pues mira, Lívia, igual no hi hauries d'haver anat, no? I escolta, amb tot, no? Llavors jo penso que servei de trànsit aquest, no?, és la clau, que és un lloc segur. És una cosa que els diem ja d'entrada, no?, que estigues tranquil, que aquest és un espai segur i de confiança on pots expressar-te com tu vulguis i de la manera, i aquí tot és confiança, però més a més, sobretot, confiança, tranquil·litat i espai segur per tu, per les persones, no? Jo el que volia afegir a el que ha dit Lívia és que en aquest procés, no, de fer-se preguntes, ara estic parlant més de persones adultes, no, de fer-se preguntes de qui són en realitat en quant a gènere, no, i què necessitarien, clar, també el model binari que tenim és que hi ha moltes persones que no sentint-se còmode, potser amb l'etiquetat de com a mascle o masculí, clar, tampoc s'imaginen ni creuen que se sentirien bé en el model femení-femella, val? Llavors, el fet de que trobin un espai en què diguin, no, a veure, és que això és un camí, és un procés. De moment estàs fent preguntes i centra't en actualment. Què necessitaries per sentir-te una miqueta millor? Necessites simplement, potser, canviar el nom? Canviem el nom, no és el tema, al revés. Dóna't permís per anar explorant coses i on et sents bé, et quedes i pots, potser et permet progressar, si no et sents bé, doncs tornem enrere, val? Llavors, en tot aquest camí, a més, mostrar-los que la identitat que hem construït o que tenim en l'imaginari com a femení o com a masculí i aquests estereotips que no és així, que vull dir que el tema identitat es poden dir, jo no m'identifico com a mascle, però tampoc m'identifico com a femella i necessito expressar més la meva feminitat, vale? Pues ja està, pues estamos ahí, i no, si no et vols ficar l'etiqueta trans, no te la fiquis, vull dir, no, sobretot és tot aquest camí, perquè jo en moltes de les visites alguna persona que diu, mira, és que jo noto una feminitat molt potent de fa molt de temps, l'estic explorant, realment voldria expressar-la, però clar, jo quan miro pàgines de Google de persones trans, pues veig que les dones trans, pues totes es dediquen a l'espectacle, tenen uns cossos espectaculars, unes es fiquen unes tetes, i clar, jo aquest model de dona no em representa. A mi em representa, doncs, moltes dels models de dones que veig al carrer, però aquest no. He dit, mira, benvinguda al club. A moltes de les dones cis tampoc ens representa aquest model, no? Llavors, el fet de dir, no, és que no has d'anar allà, o sigui, no és obligatori, que en alguns dels serveis, diguem, previs a trànsit, doncs sí que s'ha demanat aquesta hiperfeminitat. O sigui, si tu ets, et sents dona trans, has d'emmarcar aquesta hiperfeminitat per sobre que
no sé, ens veiem aquí, que no ho veuran els que ens escolten, però nosaltres tenim una, diguem, una imatge de feminitat com molt casolana, no? Vull dir que no, no estem aquí amb uns índexs de feminitat tremendo. Quins són els principis o els valors que guien la manera de fer d'aquests serveis de trànsit de l'ICS? Heu parlat de la confiança. El respecte, sobretot el respecte màxim, l'autonomia de les persones, decideixen elles i nosaltres ens allunyem d'aquest model més paternalista, no? És, acompanyem en tot moment. Ni tampoc som autoritaris, és els que ells, la persona en tot moment és el centre de la nostra, no? De la nostra missió, no? I un aport també biopsicosocial i comunitari. Això és molt important perquè no és tant, en un medi hospitalari es veu diferent tot també que quan ho portes a cap a la comunitat. Sí, jo complementaria dient que, bueno, que hem de tenir molt, molt clar que la major part de, diguem, de les etapes de la transició, no? Hi ha l'etapa de transició social, hi ha l'etapa de transició, diguem, mèdico-quirúrgica, no? Però la part més important i la que és el que seria aquesta etapa de transició social. Llavors, crec que un dels de les bases de trànsit és tenir molt, molt clar que aquesta persona està en una comunitat, vale? I que està en un món i que en realitat és un món que per les seves normes de funcionament l'exclou i la deixa als marges en aquesta persona, no? Per tant, la nostra missió sempre és dir-li no, és que no ets tu la persona anormal, és que és aquest món anormal. I trànsit és un oasis per a aquesta persona, per tot el que han dit tant Lívia com Rocío. Però clar, aquesta persona, un cop surt de la consulta de trànsit, se'n va a aquest món anormal, on tot està tan prefixat, no? Llavors, moltes vegades diem que hem de treballar més a l'entorn que no la pròpia persona. La pròpia persona té el seu propi camí d'exploració, anirà fent les coses a mesura que s'atreveixi, que pugui, que valori, val? Però, clar, aquest entorn, l'entorn afectiu familiar més proper, fills, parelles, pares, avis, tiets, no? Familiar, l'entorn millor educatiu, l'entorn laboral, l'espai social, l'espai d'oci, tots aquests espais són els que treballem junt amb la persona, no? I de fet és una gran part del contingut de les nostres visites, el fet de dir, a veure, quins suports tens en els diferents espais, a qui necessites potser pues, una mica més de procés per poder-li dir, quins bloquegen el teu camí, no? I a partir d'aquí, pues, si el tema és que té una por tremenda dir-ho en el centre educatiu, pues farem intervenció en el centre educatiu, que ja et diré, des d'un espai de salut, no? Però en realitat sí que és sobretot un model molt biopsicosocial, no? I amb un component comunitari brutal, que tant de bo tota la sanitat, no? Perquè de fet hi ha moltes situacions de les persones que tenen aquest component social que és fonamental, no? Sobretot amb persones amb malalties mentals o algun tipus de malalties. Lívia? De fet, sí, Rosa, això lliga amb el que has dit abans, no? També que quan dèiem, no?, de l'impacte emocional, fent aquest treball realment estem reduint aquest impacte emocional, no? I és el que tu comentaves, de dir, pues ara hem de donar un missatge positiu. I jo estic d'acord, no? Perquè la meva consulta ara potser faig més feina en la part més comunitària, no? De família, pues de parelles, no? Jo convido fins i tot veïns a dir, escolta, persones rellevants del teu entorn que per tu, no?, estan generant-te, pues, una font d'estrès perquè tota la transició està costant, pues, escolta, convida-la si vols, no? El tema grupal, que moltes vegades hem parlat de la importància del grup, també, no? I penso que això realment també és un puntal, no?, que puguem treballar, pues, amb això, amb l'entorn, no? Expliqueu-nos una mica com es treballa amb aquest entorn, no? Tu ara has parlat de sessions amb grup, no sé què és el que trobes quan venen familiars, o potser tu, Rocío, també participes d'aquests grups, no? Però què és el que trobes quan venen familiars, quan venen amics, quan ve el mestre de l'escola o un company de feina? Quines són les reaccions i com es treballa perquè aquest entorn es converteixi en un suport per a aquesta persona? Nosaltres a nivell grupal, ara tot just estem amb tema Covid i tot això, ens ha costat molt, eh? Llavors és una cosa que estem intentant potenciar ja perquè és la demanda, és que realment és una demanda, no? Te la fan i moltes vegades, no, jo voldria referent. Estic bé, el que diu la Rosa, no? Jo ho porto molt bé,
això m'ha costat molt arribar a aquest punt, no? I per fi estic en aquest punt, llavors això a mi m'ha donat tranquil·litat. Però és veritat que no tinc una xarxa, no? No tinc allà on explorar més, model de referència, i és el que intentem fer, no? Sí que a consulta sí que m'estic trobant amb moltes famílies, no? Molta demanda de professorat també. I en temes de família, doncs, també és entendre, a mi m'agrada molt que ho explica la Rosa molt bé, no? De dir, a veure, tu quant de temps t'ha portat a arribar a aquest punt, no? Potser portes, doncs, deies la Lina, no? Parlava de gairebé, qui has dit, Anna? 40 anys, 40-41, sí. Clar, doncs, són 40 anys d'avantatge respecte a aquella persona a qui li verbalitzes la primera vegada, no? Probablement. Llavors, és tenir-ho com molt clar, perquè jo penso que també és superimportant que tots anem a una, no? Els estudis ens diuen que la gent que té recolzament, no? La gent amb identitats no binàries que té recolzament de la seva família, té, evidentment, una salut emocional molt millor, no? Però això és de calaix, és a dir, qualsevol persona que tinguem recolzament estarem millor, no? Llavors, en aquest sentit, és molt important treballar amb la família, però el ritme de la família també, entendre-la, no? Perquè això passa molt també, que si no se senten qüestionats. Bueno, també ha de ser un lloc segur, és el que dèiem, és que l'avantatge de trànsit és aquest, no? Que és un lloc segur. Com és important que comptin amb grups d'iguals, no? Aquestes persones trans que quan estan en els vostres serveis estan en el procés d'aconseguir arribar fins on ells o elles vulguin. Com és d'important el tenir referents i el poder-se relacionar amb altres persones que estan visquent o que han viscut la mateixa experiència que ells? Els iguals sempre són importants a tots els nivells, a tots els àmbits que et trobis. Tindre un grup d'iguals perquè t'ajuda, no?, a veure reflectit i les adversitats que et puguis trobar també t'ajuden, no?, a veure com es poden solucionar, et fan el camí molt més fàcil, però per tant és molt important tindre uns iguals com a tots els àmbits. Sí, sí, absolutament. Jo estic d'acord amb el que diu Rocío i sobretot és veure com, diguem, el fet trans, cada persona la viu a la seva manera, no? I cada persona, o sigui, en cada pas que s'ha d'enfrontar, imagineu-se, doncs, una persona categoritzada femella la primera vegada que ha d'entrar en un lavabo d'homes, perquè té una identitat, sigui binari o no binari, masculina, no? Clar, però això és terror, no? El següent, no? Llavors, clar, el fet de poder compartir amb iguals com tu fas, doncs, bueno, fa que obris imaginari a diferents possibilitats i que tu elegeixis la que se t'ajusta més o fes la prova en la que se t'ajusta més. O jo què sé, doncs en un moment prou crucial com dir, bueno, m'agrada una persona, realment li verbalitzo que sóc trans, sorpresa en la cama, què fem, no? Llavors, bueno, pues, és clar, les persones trans es fan preguntes que no ens farem mai nosaltres, vale? Les persones que ens considerem cis, llavors, aquestes preguntes no es troben en els, no sé, ni t'ho expliquen a l'escola, ni... Llavors, bueno, el fet de que totes aquestes preguntes, que pràcticament totes les persones trans en algun moment d'on et fan, les puguis compartir i vegis que hi ha qui s'ho pren amb un catx... No sé, com dir-ho a la família? O sigui, des de la personeta de 14 anys, que el dia de Nadal, amb tota la família present, es planta sobre la cadira com si anés a fer el vers de Nadal quan tenia 5 anys i expliqui allà la seva història, doncs una cosa, la persona que porta 3 anys amb tractament hormonal i no s'atreveix a dir-ho als pares, però una altra història. Llavors, tots són iguals, però tots viuen això diferent. I això a vegades dius, clar, et treu pors i veus que, bueno, que hi ha punts en comú, que tothom ha tingut la seva por i cada un soluciona com pot. I que no... I que inclús totes les maneres de fer poden tenir èxit, que no n'hi ha una sola, no hi ha un sol camí de fer les coses. Durant la setmana ens heu anat explicant des del Servei de Trànsit del Bages aquest increment, no?, de nens, de joves, d'adolescents. No sé si el que dèiem, no?, el fet de tenir referents fa que no hagin d'amagar-se durant molts anys i que s'identifiquin o arribin ràpid a la conclusió de que alguna cosa no va bé i de que vulguin iniciar aquest procés. Com és el procés en cas de menors? Què és el que us expliquen? Com tractem a les famílies? Perquè suposo que el xoc quan et ve un nen de 6, 7, 8 anys et diu és que jo no m'acabo de sentir bé amb qui sóc ara mateix. Com s'aborda tot això en el cas dels infants? Depèn de diversos factors, de l'edat, de la fase en què estigui aquesta família,
de si ha iniciat allà abans socialització, no? Hi ha diversos factors, no sé, i depèn també del que volen, no? A vegades les persones no tenen sempre la mateixa necessitat. Hi ha gent que ja ve d'un procés ja de socialització perquè els nens de petits tots tenen el mateix cos, no? Llavors, aquí, depèn de l'edat conforme l'any passant, doncs et demanen unes coses o altres. El que hi ha, bàsicament hi ha dues coses claus amb els menors, que depenen d'un adult per les autoritzacions i els canvis, que hi ha menors que són en una fase més pròxima al canvi, no? per fisiologia, no? prepúrber, i altres que no. I en funció de quin et demanen unes coses o altres. El que sí que veig que és bastant comú, cada vegada més, com heu dit, és que l'acceptació i l'acompanyament dels pares que fan, que cada vegada és com menys difícil, no? Els pares estan oberts, els acompanya. El factor comú en la majoria és que, bueno, que si a més els costa més entendre o no, ho deixen al marge, treballaran per això i acompanyen els seus nens, nenes, i busquen la seva felicitat. I això és molt grato, perquè quan et trobes, no, amb un menor que depèn d'un adult i que, no, aviam com s'ho agafa, les conseqüències que et pot portar. Però és agradable veure que cada vegada hi ha més pares que acompanyen, que entenen i que fan tot l'esforç pels seus fills. Home, en general jo diria que, clar, les famílies quan venen, perquè quan són molt petitons venen evidentment les famílies, no venen els petitons, ni es demanen visita als petitons o petitones, doncs aquestes famílies porten un procés llarg, de veure, de no fer cas, a lo millor fins i tot de rectificar, no? d'acceptar, d'anar deixant en espais protegits com pot ser l'entorn de casa, però no a fora, de fer alguna petita... Porten un procés, a vegades, de 4 o 5 anys, de més o menys, fins que passen alguna cosa que, per tant, no és que... Quasi diria que amb els més petitons els hi és més fàcil a les famílies perquè d'alguna manera no tenen influència. Tenim molt més problema, per exemple, amb els adolescents, que ja si la relació a vegades amb els pares és prou complexa i en aquests punts de provocació, aquestes canvis que fan bruscos amb la imatge, perquè l'adolescència és pura efervescència i pur canvi, doncs els pares ho agafen com, no sé, com una provocació, ho agafen com una confusió, que volen imitar els amics. Però amb els petitons, vull dir que normalment els pares que venen són aquells que han deixat evolucionar i que la personeta ha pogut anar dient coses que al final els han convençut de venir. Però no hem d'oblidar que també hi ha pares que probablement en aquesta rectificació o en aquest no permetre aquesta exploració, doncs farà que no vinguin mai a trànsit. Clar, nosaltres veiem la part amable, la part de familiars i persones que es permeten fer-se preguntes i que es permeten venir com a mínim a parlar. És veritat que hi ha alguns pares que venen i diuen, és que a mi m'agradaria que em diguessis la meva persona, ai, si la meva criatura és transsexual o no. Que dius, mira, és que això no ho podrem dir. Tu explica'm coses, què és el que estàs veient, percebent, què et diu la criatura, i a partir d'aquí, doncs mirarem com estratègies perquè aquesta persona pugui continuar fluint sense ficar-li cap etiqueta. I arribarà un moment en què ja dirà coses més clares. Vull dir, la pròpia personeta està intentant dir, però també ha rebut missatges que hi ha coses que no pot fer. Llavors, a partir d'allà pot haver-hi fins i tot criatures que un dia diguin blanc, diguin negre el dia següent, no? I van explorant una miqueta què sents, què no sents tu, què respons a això. I en funció d'això, per tant, el millor és crear un espai a la família el més lliure possible d'estereotips de gènere i que la personeta vagi fluint i que entengui que és igual que pintar-se les ungles no és ni femení ni masculí, que portar el cabell llarg no és ni femení ni masculí, no? I donar aquest espai perquè pugui anar de mica en mica i a mesura que va madurant i pot verbalitzar més, pues expressar què necessita o qui és. Que ens torna al punt de partida, no? Que al final què és? Més que qüestionar el binarisme, no? Donar com la possibilitat de que, escolta,
hi ha diversitat de gènere, diversitat sexual, no? Tot aquest, bueno, psicoeducació, diria, no? Que permet que llavors les criatures puguin explorar, igual que les famílies, no? I aquesta exploració al màxim lliure, sense anar, pues, el que dèiem, no? Que hi ha hagut molt aquesta idea d'anar a l'altre extrem, no? Llavors, bueno, veiem que hi ha moltes realitats trans i que hi ha moltes maneres, no? I que cada vegada està sent més evident. Acabem amb una pregunta segurament la més complicada, eh? Com ho fem com a societat per trencar aquestes categories, aquestes que has de ser un home, que has de ser una dona, aquestes imposicions? Com ho fem per posar-los més fàcil perquè aquesta llibertat de que cadascú pugui ser qui vulgui ser es dugui a la pràctica sense complicacions? Com ho fem, això? A veure, jo sempre en les formacions que fem des de trànsit, fem moltes formacions, no, professionals de la salut, de l'educació, sempre dic que, bueno, que, per exemple, tenim un punt important i és que ara ja dintre de la masculinitat, no, hi ha persones que s'estan qüestionant noves, la masculinitat hegemònica i noves masculinitats. Jo penso que un punt important serà el dia que els homes es permetin anar amb faldilles, com nosaltres fa molts, molts anys vam començar anar amb pantalons, perquè això serà un símbol molt trencador, però suposo ens queda temps. I després, el de sempre, formació, referents positius, una administració que d'alguna manera primi clar, a mi en els serveis trànsit m'agradaria que hi hagués en tots els serveis trànsit persones trans, no? De fet, tot aquest acompanyament que fem nosaltres, aquesta part més vivencial del dia a dia, quotidiana, social, per què l'hem de fer professionals de la salut? Jo ho qüestiono. Ho fem perquè no hi ha una altra manera, però de fet que hi haguessin agents de salut que són persones trans per acompanyar tot aquest procés més emocional, i ho farien millor que nosaltres. Nosaltres ho fem amb el millor, amb molt bona voluntat i amb el coneixement que hem anat adquirint, però no som trans, no tenim aquesta vivència i experiència, no? I nosaltres ens tindríem que limitar més al tema més de salut, de no? Però bueno, per tant, jo crec que aquí l'administració ha de fer un treball també molt, molt potent, no? D'incloure quotes, no? De persones trans en tots els àmbits de l'administració. El dia que en els taulers, per exemple, parlant ja de salut, no? El dia que en els taulells ens trobem persones trans, el dia que ens trobem infermeres trans, el dia que ens trobem auxiliars d'infermeria trans, el dia que hi hagi una metgessa trans, bueno, doncs tot això en tots els àmbits de la societat, i que arribarà el dia segur. Jo estic convençuda que arribarà aquest dia. Doncs mentre esperem que arribi aquest dia, de moment hem fet aquest podcast, hem dedicat tota la setmana a parlar de les persones trans, i esperem haver pogut posar el nostre granet de sorra una miqueta en fer aquest món una mica més fàcil. Rosa Almirall, impulsora de les unitats de trànsit de l'ICS, Lívia Jarque, psicòloga del Servei de Trànsit de Girona, i Rocío Hernández, llevadora del Servei de Trànsit de l'ASIR Bages Solsonès. Moltes gràcies. Pues gràcies a vosaltres. I tancarem aquest capítol, com sempre, amb una aproximació literària al col·lectiu transgènere de la mà del filòsof i escriptor Bernat de Déu. Es pot afirmar, sense cap dubte, que l'existència i les problemàtiques de les persones trans ha esdevingut un dels temes més candents de la filosofia de finals del segle XX i d'inicis del XXI. Fins fa ben poc, en termes històrics, el pensament tenia com a norma bàsica que la corporalitat, el gènere i la sexualitat de les persones són realitats biològiques inamovibles, entregades als humans per la natura o sotmeses a l'atzar de la divinitat. Autors com Foucault o una teòrica ben coneguda a Catalunya com és Judith Butler ens han ensenyat que el nostre cos és un camp de proves, subjecte al poder, que la nostra biologia no sempre s'adequa a l'ànima i al desig d'homes i dones i, finalment, com diria la mateixa autora nord-americana, que el gènere no és una realitat, sinó una espècie de performance en contínua evolució de la qual podem ser-ne amos.
Aquest canvi fonamental en la visió del propi cos i de la sexualitat resultant, com us podeu imaginar, ha derivat en tones de literatura. Però avui m'agradaria parlar del present i mirar cap a casa nostra, perquè aquest d'avui és justament el tema d'una novel·la editada fa ben poc, a la que no s'ha prestat l'atenció merescuda i que ataca la problemàtica trans no des d'un punt de vista conceptual, que això, com us deia, està molt vist, sinó justament sobre el terreny emocional que sorgeix d'aquesta existència, de qui la viu, però també de qui la mira. Parlo de la novel·la On Sex Me, del fins ara traductor i ara novel·lista Jaume Ferrer, publicada a Club Editor, un llibre que es posa a la pell d'en Jacob, un infant adolescent que és home però se sent dona. La història, no obstant, i aquesta és part de la traça i el geni d'aquest llibre, no ens l'explica ell mateix, sinó un company de classe, el Nemi. I és a través d'ell que no només coneixem l'evolució corporal i anímica de l'amic, sinó també la tortura a la qual és sotmès per la mirada dels altres. Deixem que parli l'autor en un dels paràgrafs més bonics del llibre, directe com una espasa, d'una crua senzillesa. He mirat en parpelles de pell, obrint-se i tancant-se els terrors quotidians de persones a mig fer. Són capaces gairebé totes, com les persones fetes, de la mateixa tristor i alegria. També n'he vist que només apunten al dolor, a infligir-lo i a patir-lo indistintament. I també he vist els condemnats a només infligir-lo o a només patir-lo. En fragments com aquests, Ferrer explica el dolor de la intolerància, la crueltat de la mirada de l'altre, l'estranya sensació de sentir-se mig fet. Però la virtut d'aquest text és que no cau en cap previsible cursileria ni en moralismes, perquè no només assenyala el patiment de qui ha d'entrar al pati d'una escola sentint-se fora dels cànons establerts entre els infants, sinó que també assenyala la tortura i la immoralitat de tots els que hem fet mal en jutjar algú que no s'adaptava als nostres paràmetres. Torno a citar el text, que no pot ser més explícit. L'enemic és poderós, és l'assetjador de tota mena i condició en un ball de màscares que a mi em fa terror, perquè la màscara també la puc dur jo. Llegir aquest llibre ens exigeix pensar en aquesta màscara, i Ferrer ens ha regalat un text molt vell, perquè ens demostra, com ho va fer Nabokov, que tots podem fer mal d'una forma inimaginable. També ens anima a anar revisant el nostre esperit acomodatici per veure com així podem finalment, i encara que sigui massa tard, estimar-nos a qui ens semblava massa diferent com per aqueixar el nostre prejudici. Llegiu aquest llibre, us ho recomano, i no només perquè us farà més empàtics, sinó perquè ens sortireu més savis, per dolorosa que sigui la transformació. Un camí que, per cert, i malauradament, és molt més fàcil que l'odissea per la qual ha de passar en Jacob i totes les persones trans encara l'any 2022. Llegiu-lo també per veure com, contra els prejudicis absurds que circulen encara al país, aquest En Sex Me és una demostració ben palesa que la nostra literatura està absolutament compromesa amb el seu temps i que és perfectament homologable a les grans narratives del món. Que gaudiu del llibre, estimats influencers. Doncs així tancarem aquest episodi del podcast. Si us ha agradat, podeu explicar-nos-ho als comentaris de la vostra plataforma d'escolta i subscriure-us per no perdre-us cap capítol. Tornem aviat. Adeu. Recordeu que podeu seguir cada setmana els influencers a les xarxes socials de l'X.